Este llibre que editem amb Andan és un projecte diferent del que fins ara fem. Andan fem llibres infantils i juvenils, però tot això jo crec que té una justificació. El problema en el que ens trobem és que els joves llegeixen i molt, però no llegeixen allò que nosaltres voldríem que llegiren, els mestres i professors. Ens trobem amb jo crec que dos sectors que tenim una responsabilitat important davant d'això. Per una part, les editorials, i per una altra part, els mestres i professionals de l'educació. Jo crec que tirar la culpa als joves de que no llegeixen i que no s'endinsen en el món de la lectura és la solució fàcil. La solució difícil que hem d'afrontar és nosaltres, editorials, què estem fent i quina part de responsabilitat tenim per a que els joves no llegeixen. Què estem editant i què estem venent i què està eixint al mercat que no fomenta la lectura. Jo crec que tenim també molta responsabilitat als editorials per triar i escollir lectures que atrapen, ben editades i que siguin capaces de crear lectors. Perquè personalment penso que donar-li a un jove un llibre que li cau de les mans, que un mestre no ha llegit, que no és una bona lectura, el que fa és segurament crear una experiència negativa que estem perdent un lector, i els editorials en aquesta part tenen una part de responsabilitat. Què han de fer ells com a responsables? Què han d'explicar? I ahí està la seva clau, la de motivar els joves per a que entren en el món de la lectura. Ells, els docents, tenen aquesta responsabilitat de conèixer el món dels llibres, saber trobar aquest entorn de lectura que parlàvem abans i saber trobar els punts per a motivar-los. En aquesta confluència amb la responsabilitat editorial i l'interès per portar els joves cap a la lectura és on neix aquest projecte. Aquesta és la motivació, com a responsabilitat social d'una editorial i també com a docent, de donar a conèixer una sèrie d'articles que han creat ells amb la seva experiència i tot, que poden ajudar als docents d'avui en dia a trobar aquesta motivació per a fer el lector. La veritat que estem molt contents i molt satisfets perquè ho hem pogut fer possible. Gràcies, Ricard. I gràcies també a tot l'equip de docents que som. La veritat que la idea del llibre va sorgir de les converses que Toni de la Torre i jo vam mantindre arran de la meva investigació sobre la lectura, ja farà 2 o 3 anys. Arran d'aquest motiu i a finalitzar la meva investigació començarem a conversar sobre les pràctiques de la lectura, sobre l'ús de les TIC, fins i tot vaig entrar a les seues classes. I en una d'aquestes converses, Gemma estava present i enseguida va dir doncs això ho hem de compartir amb el món, són bones idees, i aleshores ja ens posarem a buscar editorials i a vendre-la tan bé com sabíem. Una vegada decidirem això, pensarem en tot el col·lectiu docent que s'interessa per les mateixes coses. Doncs bé, hem intentat fer un treball col·laboratiu, igual que aquests llibres, les experiències que conta són també col·laboratives. Si volem que els nostres alumnes treballen de manera grupal, el més normal és que aquest llibre fora també col·laboratiu. La pretensió mínima nostra és un simple manual d'ajuda que lleve la por al lector, i al lector que ja s'ha encabit en aquest món i que ja s'ha endinsat en aquesta aventura, que continue i que mira, nosaltres també fem aquestes coses, igual t'aprofites d'alguna. Aquest llibre se basa en unes pautes de treball i en unes fitxes model per a que totes aquestes noves experiències estiguen cohesionades. La lectura augmentada és una pràctica que faig servir en substitució a la típica lectura obligatòria trimestral que els xiquets odien, que sempre poseu llibres que són superrotllos i no ens agraden. Doncs fem una pràctica de lectura que és crear una plataforma digital. En aquella plataforma digital que creen els propis alumnes, el professor està darrere de guia ajudant-los, però sense cap protagonisme. I a partir d'aquesta lectura que la tenim, el que fem en la plataforma digital és esmicolar-la. És a dir, diem, què podem treure d'aquesta lectura? Què són importants? Què és important? La intertextualitat, els personatges, la ubicació. I aleshores triem a un grup de dissenyadors i després cadascú fa un treball. És un treball col·laboratiu de tota la classe. Doncs si han de treballar la ubicació, doncs fem una geolocalització amb el Google Maps. Si han de treballar el resum, doncs fem un relat digital o fem un videolib. Si han de fer, jo què sé, el context històric, un eix cronològic. Una valoració, doncs gravem en vídeo, gravem en àudio. I així ells van desenvolupant tota la seva creativitat sabent que aquesta plataforma l'anem a compartir amb el món, perquè no posem fotos, per tant, estan obertes, amb consentiment dels pares,
i ixen unes coses realment molt xules. I fa 6 anys vam iniciar una línia d'investigació sobre com promocionar la lectura en internet. No en l'aula, sinó fora de l'aula, sinó sobretot el que diem la compra per impuls, el que és la lectura de mercat, etc. Aquest llibre era una oportunitat de fer això. Era agafar una de les experiències que vam investigar, els reptes de lectura, que era una proposta que se va posar en marxa per a vendre el llibre Delirium per als adolescents. Era una proposta que d'alguna manera girava al voltant d'una idea que és la que he posat ací en el llibre. Entendre la lectura com un plaer solitari xoca clarament amb la necessitat que tenen els adolescents de compartir aficions amb els seus iguals. Laura Gallego. Laura Gallego jo crec que és una de les persones que millor coneix l'adolescent lector. I ella té molt clar que en l'adolescència els adolescents tenen una necessitat bèstia de compartir. I internet els permet compartir. Els reptes de lectura és un repte, simplement. El repte a llegir un llibre en un temps determinat i quan acabes de llegir el llibre has de fer un post en un blog. I a partir d'ahí, els xiquets, els adolescents de 14 anys endavant, es posaren a complir aquell repte i a llegir aquell llibre. I el que s'intenta una miqueta és, d'una banda, conèixer el món del cant d'improvisació poètica, que les generacions més joves coneguen aquest tipus de poesia, la poesia oral improvisada, i per una banda es volia això, investigar això i que pogueren ells crear també materials, però també descobrir l'entorn geogràfic, natural dels diversos llocs. Bé, tot això es va replegar en una wiki, que és que desgraciadament no es veu molt bé a la imatge, però una wiki que es diu Poesia Oral Improvisada, que a més d'arreplegar el que era el projecte servia per una banda per a treballar el projecte, per anar recollint els materials que s'anaven elaborant, i per una altra d'exposició, de repositori, perquè qualsevol que poguera interessar-se en el tema poguera consultar-lo. Que treballem la lectura no a través d'exàmens, sinó amb exposicions orals, perquè els nostres alumnes necessiten practicar molt el valencià, que no tenim moltes possibilitats. L'alumne que em va preguntar, i quan fem l'exposició oral de la lectura, podria posar unes fotos que il·lustraran la lectura? I ell va dir, sí, vinga, posem unes fotos. I després va vindre un altre dia i em va dir, i si posem uns subtítols a les fotos i expliquem oral, i podria fer un vídeo? I va ser l'alumne que va fer el vídeo de la lectura. Es van entusiasmar amb el primer vídeo que va fer el primer grup, després immediatament tots volien fer vídeos, i allà va ser com una epidèmia que s'anava estenent. Jo vaig aprofitar i el primer vídeo el vaig passar a les altres classes i les altres classes també volien fer vídeo. La satisfacció més gran és que la lectura de valencià va entrar a Elda i va entrar als seus carrers, va entrar a les seues cases. El pare d'un alumne va fer de director d'un dels vídeos, la germaneta i sa mare van participar. I clar, això és el que fa les TIC, no? Les TIC són un instrument, però són un instrument que per a ells és tan important, estan tan aferrats i tan entusiasmats amb això de mostrar i demostrar-se, que el que fan és que tot el món es relaciona dins de l'aula i l'aula puc eixir del món, fora, al carrer, no? I en el cas d'Elda encara més. Nosaltres teníem un blog d'aula que jo vaig crear per anar pensant coses que fèiem a classe i perquè els pares també digueren una mena de seguiment del que feien els seus fills i tal. Començàvem en el llibre, jo anava pensant les activitats que feien, que s'anava pensant en el blog. I un dia, una persona comença a escriure com a anònim en el blog. I clar, i els alumnes de seguida em diuen, escolta, profe, però ell s'ha publicat com a anònim i això tu ens has dit que no podem publicar com a anònim. I jo, sí, és de veres. I li dic, per favor, gràcies pel teu comentari, però dis-nos el teu nom perquè així no es pot publicar. De moment preferís no dir-vos el meu nom. I clar, jo ella vaig sospitar i ja per correu privat, diguem, em vaig posar en contacte, era Jesús, i resulta que era l'autor del llibre, que ens havia descobert, buscant informació per internet, ens havia descobert, li havia agradat el blog i havia entrat ahí en pla simpàtic utilitzant el nom d'anònim, que era el que tenia el personatge, perquè no trobava el seu nom,
es deia Anònim al llibre i ell va fer un poc el xoc este. El cas és que al final els alumnes estaven supermotivats. L'Anònim anava a vindre a l'institut a conèixer-los, aquells estaven flipant, no sabien qui era l'Anònim, primer pensaven que era un profe de l'institut, després... Total, que arribaren allà i quan veieren que l'Anònim era l'autor del llibre, imagineu-vos si els va fer il·lusió o no. Vam estar treballant amb el tema de la colonització, per tant, ho treballàvem més des de l'àmbit de socials. Amb l'arbre vermell treballàrem la literatura del jo i tot allò que tenia a veure amb els blogs personals, amb les autobiografies, amb tot aquest gènere. I per últim, emigrantes, el tema de la immigració, que és el que ocorria quan algú deixava el seu país i marxava a un altre. També aprofitant que en allò que veiem és la llau d'immigrants que va haver a Nova York de finals del segle XIX i principi del XX. I enllaçarem amb un llibre que va publicar també Edicions 96, em sembla, que era el de Valencians a Nova York, que contava les experiències dels primers valencians que van marxar cap allà. Per tant, bé, l'experiència a mi em va encantar perquè els alumnes no només van saber llegir les il·lustracions que apareixen als àlbums de Xontan, sinó que van saber enllaçar-ho amb els continguts curriculars i sobretot van aprendre a buscar informació a internet, informació que realment pagava la pena, no de tot el que hi ha a internet, doncs aprengueren a destriar i a fer les presentacions a classe, a redactar els treballs, etc. És una de les activitats més senzilles i gratificants alhora que he fet. Ho dic perquè no sempre treballar amb l'estic implica complicar-se la vida ni fer coses exageradament difícils, sinó que hi ha coses molt senzilles i que al mateix temps són molt lluïdores i que a més tenen un èxit considerable. El que pretenia una activitat era intentar trencar la barrera que sempre hi ha quan fem lectures obligatòries a classe, i és que la lectura no passa de ser una activitat escolar com podria ser un problema de matemàtiques, i s'hi queda ahí i sovint l'alumne l'oblida tan ràpid com l'ha llegida i no va més enllà. I el que volia era dur la lectura a l'àmbit dels joves, eren usuaris. Vaig descobrir per casualitat que la immensa majoria dels meus alumnes eren usuaris de Twitter, jo també, i aleshores vaig pensar que era ben fàcil fer una tertúlia sobre la lectura compartida d'un llibre a través de Twitter, en el qual podíem compartir el que anàvem llegint, els personatges, el lèxic. Vaig dissenyar unes xicotetes instruccions, va ser una experiència molt oberta. La vaig explicar als alumnes un poquet abans de Nadal amb la intenció de desenvolupar-la en tornar de vacances, i la meva sorpresa va ser que en Nadal se va desenvolupar l'activitat. Estaven de vacances i estaven tots tuitejant i jo també, perquè havia de seguir el que deien i anar amb ells. I aquesta experiència després s'ha repetit, jo la faig cada any i des del segon any la fem a més compartida amb altres instituts. A partir de la pràctica en videolits que vaig realitzar al màster de literatura de la digital amb Anis Corti i Cori Pedrola, i a partir dels videolits que jo vaig realitzar en aquest màster, se'm va ocórrer, lògicament, portar-la. La poesia costa molt de vendre als alumnes, però a ells la qüestió audiovisual els encanta. I bé, el videolit es pot realitzar, és una càpsula audiovisual que recrea un text literari o l'interpreta i que es pot realitzar en qualsevol gènere, però per a mi, per a la poesia, és ideal. Dins de l'any Estellers ens vingué molt bé perquè vàrem treballar tota la contextualització, vàrem fer l'itinerari poètic, organitzat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, vàrem recitar pel carrer, vàrem veure l'exposició, la vàrem portar a l'institut, en fi, i després, a partir d'unes instruccions que jo us vaig donar, també va ser bastant fàcil de portar-la a terme perquè els alumnes pràcticament la realitzaren en sa casa, se buscaren la vida i la realitzaren molt bé. O sigui, hi hagueren interpretacions
Per exemple, la més fantàstica va ser un grup d'alumnes que varen crear una cançó a partir de diversos poemes d'Estellés, amb la lletra adaptada i la música la posaren ells. Realment ells deien videoclip.